Ja fa quasi mig segle que vaig arribar. He tingut molts moments de silenci. Però sempre m'heu cuidat i m'heu posat a punt per la nostra cita dels diumenges. M'heu omplert de goig, d'empenta, de vida. Junts les hem vist de tots els colors. Hem vibrat en els moments màgics. Però també he plorat amb vosaltres en les grans decepcions. Ningú no ha dit que sigui fàcil, però de ben segur que units ho aconseguirem. Ara, més que mai, no em deixeu sol. Amb tots és possible. Siguem el 12. Arriba Gordillo, gol, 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 gol